En la majoria de llars, trobo, per casualitat, que a la nevera tenen enganxat un calendari, o a la cuina, i em fa gràcia, perquè la gent sol anotar cosetes, dades, perquè no s'oblidi, oi? I això em fa pensar en Einstein. Einstein va dir, no em preocupa del futur, perquè el futur arriba ell sol, no cal que l'avancem. I és cert, perquè hi ha gent que viu tan pendent del futur que no és capaç de viure el present. Es preocupen tant pel que han de fer demà, o la setmana que ve, o el que creuen que poden fer demà o la setmana que ve, que el que tenen davant per fer avui no són capaços d'acabar-ho. Com podem viure el demà si no som capaços de gaudir, o d'acabar, o de ser conseqüents amb la feina del dia d'avui? Per això Jesús ens va dir, no et preocupis pel dia de demà, cada dia té la seva pròpia inquietud, els seus mals de caps, centra't en el dia d'avui, fes previsió per demà, perquè no et mengi el cap al punt de no ser capaç de començar les tasques d'avui.